Els joves que han estat sota tutela d'alguna de les administracions públiques sovint es troben amb una realitat al carrer molt diferent a la dels centres d'acollides de menors. Quan compleixen 18 anys i ja no poden tornar a estar tutelats, són iniciatives com la de Fundació Natzaret a Palma els que els hi donen un cop de mà per afrontar els reptes de la vida adulta. Llavors nosaltres el que fèiem és procurant que siguin ells pràcticament autònoms, perquè clar, ja tenen la seva autonomia, tenen la seva majoria d'edat, i el que intentem és fer-los un suport constant, tant a nivell de poder fer l'administració dels seus deures, un poc també el que és una compra equilibrada per poder ajustar-se als pressuposts que tenen i una miqueta fer seguiment del que és el dia a dia. Ara mateix, l'iniciativa Casa del Jove disposa de 2 pisos amb 8 places mixtes i ha rebut una ajuda de la Fundació Sa Nostra de 100.000 euros per enguany. En aquesta iniciativa s'assessoren als joves en temes de feina i d'obers, però també d'oci i temps lliure per a que millorin les relacions interpersonals. Però a la Fundació Natzaret hi ha més iniciatives, totes amb un objectiu, l'ajuda als menors. Són la Llar Llevant, que està ubicada a Manacor, que és un programa per a 10 places d'entre 3 i 13 anys, i després tenim 2 aquí a les instal·lacions que tenim a Palma, que són Quart Creixent, un programa de 14 places per a lots d'entre 8 i 14 anys, i després tenim el programa Pista d'Aterratge, que és per a lots d'entre 15 i fins que són sense majoria d'edat, que és de 8 places. Tots els programes són mixtes. La Fundació Natzaret es dedica als joves i als infants des de 1927.